Avui tenim nutrició de veritat, amb l'home que millor menja del camp de Tarragona. El que, a més, més saludable de tots els àpats. El doctor Guillem Ena és el capità d'aquesta secció. Guillem, molt bona tarda, benvingut, com estàs? Et seré capità, m'ha encantat, eh? M'agrada, capitan. Capità. He de reconèixer que hi ha pacients que mengen millor que jo, eh? Així de clar. Sí? No m'ho crec. Sí. Escolta, ara estaves berenant, m'ho has ensenyat aquí per la pantalla. Què és això? Explica'ns-ho, així els oients també se'n faran una idea, que ells no et veuen. Doncs és un batut que està fet amb maduixes, una miqueta de beguda de soja i canyella en pols. Però a mi m'agrada aquest, que sé que és una miqueta insípid, a mi m'agrada. Escolta, això a moda de berenar, és aquest menjar entre hores potser que ens serveix per no arribar amb tanta gana a l'hora de sopar? Ho posaries? O és d'aquestes ingestes, aquests batuts o preparats que ens podem fer? No sé, si d'aquí una estona volem preparar esport. Exacte, sí, és més un pre-workout, abans de fer esport. Molt bé, escolta una cosa. Avui ens ensenyaràs a menjar bé fora de casa. Unes pautes, unes directrius que a molta gent costen de seguir, perquè sortir de la rutina de l'àmbit domèstic vol dir permetre'n certes llicències. Però tu assegures que això es pot frenar. Sí, a veure, ho explico. És a dir, em trobo com amb dos polos, no? Un és el que d'alguna manera no es controla quan surt fora a sopar i tira a l'aire tot el que ha fet durant la resta de la setmana, i després tinc la persona que ho fa extremadament bé i quan surt fora es sent culpable després de demanar segons quines coses. Això són els dos perfils de patrons que em trobo. Però després encara hi ha un altre, que és el que ens trobem en un menú, per exemple, de migdia, que potser no ens permet fer certes combinacions. Vull dir que aquí els restauradors també tenen una part de responsabilitat a l'hora de confeccionar, no?, els primers, els segons i les postres que ens trobarem. Sí, aquest és un tema que m'agrada molt que treguis, no? És diferent del que anava a parlar, però sí que és veritat, no, que quan jo penso que ha d'haver una opció de menú diari, dins d'aquesta opció de menú diari sempre té que haver una opció que sigui de verdura crua a l'inici per fer com una amanideta o bé una crema, i alguna que sigui molt baix en calories, com una planxa d'un vapor de segon. I després, tu, que tinguis altres opcions, no? Pues per anar-te'n en més o menys, no? cap a extras. Però l'opció més saludable, avorrida, ja m'agrada que estigui en un menú. Ja m'agrada. I el postre, si no deixi algú de fruita al postre, que moltes vegades no n'hi ha. Creus que es fa bé, això? És a dir, creus que aquestes pautes o aquestes directrius segueixen en la majoria d'establiments de l'hostaleria? Doncs mira, saps què et dic? Que a part amb els restaurants que conec i que col·laboro, estic bastant avorrit de Tarragona. Estic bastant avorrit. Sí. I no diré altres llocs, no? Perquè és com atacar a casa meva, però sí que em sap molt greu, no? El fet de que no hi hagi una promoció a restaurants que tenim en el nostre territori. És a dir, necessito que les pròpies institucions públiques, d'acord, promocionin la gastronomia que tenim als restaurants, perquè molta gent no ho coneix. Aleshores, estic una mica avorrit en aquest tema, perquè crec que s'hauria de fer molt més soroll en aquest sentit. Però escolta, dels restaurants o dels bars que ofereixen menús de migdia majoritàriament segueixen les pautes que tu ara apuntaves? És a dir, que hi ha aquesta varietat de plats que permeten, doncs, confeccionar un bon menú de migdia? Amb els que col·laboro, sí, però la gran majoria no. La gran majoria no. No. I aleshores, jo tinc pacients que tenen problemes en aquest sentit, que jo tengo que comer fuera i quasi que me sale a cuenta llevarme un tàper. O agafar aquestes empreses, aquestes start-ups, no? Que et porten el menjar, doncs, a domicili o allà on estiguis. Sí. No sé, jo tindria molt clar. És a dir, jo, si jo soc restaurador, tindria l'opció no healthy, un medium i una healthy.
Jo tinc claríssim. És una qüestió de visió de negoci. D'aquesta manera tu abarques a més quantitat de gent. He estat en clubs esportius on tinc esportistes que van a la una a menjar i han dit, es que no tengo nada. No tengo nada, porque me ofrecen canalones con pollo empanado frito o croquetas. Pues clar, pues això, per al dia que tu surts a fer un bon extra i lo haces a gusto, sí, però pel teu dia a dia, quan t'estàs mirant de cuidar o quan acabes de fer esport i tal, no és el millor tampoc per recuperar. És una pena, perquè perdre una línia de negoci. Doncs, no sé, qui sap, potser algú d'aquests restaurants ens està escoltant i canvia ara el ventall de l'oferta que tindran. Escolta, i que l'assessoraré de manera gratuïta. Ala, ja ho he dit, d'acord? És a dir, que contactin, però és que és veritat. És a dir, al final que acabo tenint problemes sóc jo i com a conseqüència els pacients que estan amb mi. Escolta, Guille, centrem-nos en allò que hem començat abordant. A veure, va, ens trobem que sortim, però després ens sentim malament. Ens sentim culpables per tot el que hem acabat menjant. Això per què ens passa? Perquè hi anem amb aquestes ganes, amb aquesta mentalitat de sortir fora i podem fer el que ens dona la gana i després ens n'hem adonat que de tota la feina que hem fet al gimnàs cuidant-nos en la dieta no ha servit per res? A veure, aquest sentiment de culpa que pot ser que aparegui, en primer lloc, és normal que aparegui, però és un error. És a dir, a tot pacient que ve a consulta, que sigui per guanyar massa muscular, per tindre millors digestions, per una pèrdua de greix, per controlar una malaltia, hi ha una part que és la part d'esbarjo, d'acord? Aleshores, nosaltres ens cuidem per gaudir de la vida. I dins del meu concepte i filosofia de gaudir de la vida, també entren doncs, aquests plats que són doncs, més calòrics o no tan saludables. Per tant, el que s'ha de trobar és com l'equilibri, però un sentiment de culpa sempre és un error, perquè tu estàs sortint a gaudir amb la família, amb els amics, o tu sol sola per desconnectar. Aleshores, sentir-te malament per una cosa que en principi t'ha de donar un benefici, has de tindre en compte de que realment t'estàs equivocant. Aquest és el punt clau. Ser conscient, per tant, ja de primeres. És a dir, potser haver fet la feina abans, en el sentit de sé que avui a l'hora de sopar em passaré de la ratlla, per tant, a mitja tarda o l'exercici físic que tinc previst per fer avui aquesta tarda, en lloc de ser de mitja hora, serà d'una hora. Mira, això és una cosa que comentes que de manera global es diu que no funciona. Sí que funciona. És a dir, jo ho recomano moltíssim, que és pensar en el que faràs. Anem a posar un exemple, d'acord? Estem a dissabte. Avui per la nit tinc un sopar amb amics i sé que anirem, doncs jo què sé, doncs a la Tagliatella, a una pizzeria, que he dit un nom, a una pizzeria, d'acord? I jo em demanaré doncs, un plat de pizza o de pasta o compartiré, d'acord? Però és que, a més, el dia següent tinc un dinar familiar i farem paella, d'acord? Ok, els dos plats, si tu controles la quantitat, poden ser saludables, però com que no controlaràs la quantitat perquè estan molt bons, d'acord? Aquí tu has de pensar una miqueta en el que faràs. Si està entrant una font d'hidrats de carboni, els hidrats de carboni no són dolents, ens fan sentir enèrgics, però sí que és veritat que s'han de cremar. Ah, doncs el que puc fer és, si jo dissabte a la nit tinc que menjar hidrats de carboni, doncs abans hauré fet exercici per buidar el meu dipòsit d'energia. Buido el meu dipòsit d'energia, de manera que quan jo mengi aquests hidrats de carboni per la nit, se m'omplirà i ja està. Després, el dia següent, me n'he de recordar que tinc els dipòsits plens i què faig al matí abans de la paella? Home, doncs me faig la platja, fas algun camí de ronda, doncs fas un bon passeo, doncs te'n vas de compres, tens alguna cosa d'activitat física, d'acord? Perquè aquesta paella no t'aguanti. Què passa? Que si tu dius, no, jo, Guille, doncs me porto superbien de lunes a viernes. Molt bé, si dilluns a divendres et portes superbé i dissabte i diumenge et portes com el cul, doncs no tindràs una evolució, d'acord? Perquè això està científicament demostrat. Per tant, ens funcionaria això. El que entenc que no serviria és allò que ja hem apuntat altres vegades, no? Sé que avui tinc un sopar amb amics en una pizzeria, no dino o dino poc. Totalment. Això s'anomenen mesures compensatòries. No? Això no funciona. De fet, acaba tornant encara més boig metabòlicament al cos. Saltar-se àpats no és algo recomanable si el teu cos està acostumat a fer-lo.
El que has de fer és un àpat molt més lleuger. És a dir, si tu, per exemple, et poses com un tocinete per dinar, sí que em sembla bé que tu berenis molt suau i sopis menys quantitat i de molt fàcil digestió. Posa-li fàcil al cos, d'acord? Però menja alguna cosa. Exemples, doncs una sopeta amb un ou dur. Pot ser una crema de verdures amb un formatge fresc. Pot ser un tomate laminado amb una miqueta de pollastret a la planxa o una truiteta a la francesa. O simplement pots agafar una miqueta de fruita, no? I agafar un iogurt d'aquests més densos o de queso batido. Ja està, així no et costa res. No et costa res, això. Però està molt bé l'apunt. Jo t'he de confessar que a mi no em funciona això, sobretot el post. És a dir, si hem tingut un menjar d'aquests, el dinar de família que apuntaves també i posaves d'exemple, després berenar zero i sopar zero també. T'hi trobes això a la consulta? Que passi? I és algo que tracto de canviar, perquè a la llarga crea un hàbit, d'acord, al teu cos, que fa que metabòlicament l'energia que entra sigui més difícil de gestionar o de cremar el propi greix. A veure, no t'ho negaré, la gran majoria de persones que venen són o per guanyar massa muscular o per perdre greix. I aquest és un factor limitant de pèrdua de greix. Per tant, si tu, per exemple, Edu, veus que això ho estàs fent, jo tractaria mínimament d'intentar canviar-lo i a l'hora de sopar donar-li aquell petit snack. En plan, estoy aquí, tranquilo, toma esto, que es muy saludable, y vete a dormir. De vegades, però, estem fins aquí dalt, eh? que no hi passa, veure, no hi passa res més. Està clar que dins del concepte pecar té que haver un cert control, no? De fet, no? Un dels factors més importants no estan tant amb les quantitats, però sí amb la beguda i els postres. La beguda, si vols, ara mateix et puc fer una escala de mejor a peor, què me pido? Va, doncs, fem-ho. Perquè, a més, això és un treball que tu has fet, per adreçar a les persones que venen a consulta. Unes pautes, uns tips que has elaborat per poder-los donar. Bueno, això m'ho va demanar una pacient, d'acord? Que és moníssima, a més. Y vaig pensar, es que sí, s'ha de fer, se tienen que hacer los 10 mandamientos aquests, no? Que són com unes regles perquè la gent gaudeixi i vagi a restaurants sense tindre un sentiment de culpa, però que tinguin en compte, no? Pues aquests petits matisos que poden fer que el pecat no sigui un pecat, que sigui una cagada. Però això de la cagada, per què? Tampoc és, vull dir, al final és una cosa conscient que estem fent. Una cagada és quan, ostres, no ens n'hem adonat i hem comès un error. No, pot ser una cagada conscient. És a dir, si tu, per exemple, portes una... Posats en números, no? Que és el que d'alguna manera s'ha com demostrat. Tu imagina que fas una dieta aproximadament d'unes 1.600 calories de dilluns a divendres, però el dissabte entren 3.000 calories. Això posa un freno de mà total, però un freno de mà en una baixada de greix. Aleshores, clar, tu el que pots fer és, en comptes de 1.600, doncs te'n vas 300 calories amunt, lo gozas igual, però no fas aquest freno de mà. Va, centrem-nos en això que deies ara. Què demanem per veure quan anem a un restaurant? Fem primer les begudes i després les postres? Vale. Amb begudes, està clar, no fa falta que es discuteixi, dos conceptes claus, no? Que és un, l'alcohol, nosaltres com a professionals sanitaris no el podem defensar, però el posaré dins l'escala. I després que el que hem de promocionar és l'aigua, vale? Això comencem per aquí. Per tant, la primera de les opcions seria l'aigua. Si baixem un esglaó, no? Hi ha unes coses que a mi m'han ensenyat propis pacients que estan molt bé, que és per provar, s'ha de provar, que són els tés amb gels. Que jo quan m'ho van dir vaig pensar, què? Tés amb gels? Primer, el té no m'agrada, d'acord? I no aniré a un lloc i em donaré un té amb gel. En els brands s'ha posat molt de moda, molt. Digues. Estem parlant de dinar o sopar, vull dir, dinar o sopar amb un té? No, t'ho prometo que vaig posar la mateixa cara que tu. Però sí que és veritat que dius, doncs mira, no estic prenent aigua, però estic, no, igualment traient un 10. Un 10 sobre 10. Ara seguim baixant, no? A mi em fa com a mania veure algú que esmorza un entrepà i demana un cafè amb llet, que ja trobo que és una barreja. Hem d'obrir. Sí, hem d'obrir com la ment, perquè la veritat és que et pot sorprendre perquè hi ha tés que tenen sabors cítrics que estan molt bons, no? Jo la vaig tindre a cobrir. Jo el primer pensament que vaig tindre és que m'estàs dient ara mateix que vull comer com té,
però després ho he acabat fent. Després una altra, a la següent escala tindríem el bitxí. El bitxí, d'acord? Per exemple, el bitxí català és un producte nostre que no porta calories. Aquí l'única persona que d'alguna manera es podria mirar de limitar més són els problemes que tenen a nivell de tensió arterial, no? Problemes renals. Però bueno, tot és qüestió de que si algú té dubtes que em pregunti i punt. Ja saben que ja es poden fer preguntes directament al programa, les preguntes m'arribaran i les respondrem. Aleshores, el bitxí, l'únic problema que té és que si tu t'acostumes a veure'l, com qualsevol beguda gaseosa, a l'estómac nostre és una víscera, és un globus. Però si tu acostumes a prendre gas, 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 aquest globus s'estira i es dona de si. Per tant, cap més menjar, pot ser que tinguis més gana, però de manera puntual, d'acord, podria ser una beguda que podria estar inclosa en un dinar o sopar fora. Apuntes al bitxí, inclouríem aquí també la tònica o no? No, ara vaig. Baixem un escaló. Després del bitxí, no, tindríem, per exemple, la kombucha. La kombucha és un te fermentat, d'acord? Aquí les embarassades no el poden prendre perquè té una petita quantitat d'alcohol i s'ha de vigilar molt amb l'etiqueta perquè hi ha kombuchas que estan ultra ensucrades i no ha de ser així. Una kombucha per cada 100 mil·lilitres ha de tindre entre 2,5 i 3 grams de sucre naturalment present. I el factor limitant és que la kombucha no la trobem quasi en ningun lloc a Tarragona, per tant, no m'escolteu massa aquí. Si baixem una miqueta l'escala, tenim les begudes que són light o zero. Aquí s'ha d'anar molt de compte. Sí que tenim assajos clínics que demostren que aquest tipus de begudes, si es prenen amb moderació, amb poca quantitat, poden ser una ajuda per perdre pes en comparació a les ensucrades. Però compte, aquesta informació s'agafa amb pinces. Has dit perdre pes? Sí, sí. Sí. Però aquesta informació s'agafa amb pinces. Per què? Perquè un excés d'aquest consum de begudes, el que s'incrementa és el greix. D'acord? És a dir, en la dosis està la clave. I després, que hi ha un tema també d'edulcorants. Els edulcorants, a certa quantitat, s'ha vist que poden provocar problemes intestinals. Per tant, en ningú moment s'està dient que siguin begudes que siguin saludables. Estem dient que en un moment d'extra i d'esbarjo, dins aquesta escala que estem fent, estarien en la quarta posició. Després ja passaríem al que és prendre la cervesa, però sense alcohol. Una cervesa amb alcohol, una mitjana, són 270 calories, i una sense alcohol, d'acord? A mi hi ha una que m'agrada. Pots provar marques, hi ha algunes que són fastigoses, però hi ha alguna que m'agrada. Si tu li treus l'alcohol, baixes de 270 a 70. Clar, és que l'alcohol puja molt les calories. Si segueixes amb aquesta escala, t'aniries al zurito. Fas un zurito, o bé fas un quinto, o bé fas una mitjana. I al mateix nivell tindríem, no?, que aquestes tres opcions tindríem les begudes ensucrades tradicionals. Els refrescos de cola, de llimonada, de taronja, etc. D'acord? El mateix... Tònica, també, aquí col·loques la tònica que jo apuntava abans. Correcte. I que la volia... Jo la volia situar al costat de l'aigua amb gas, del bitxí. No, no. No, perquè la tònica porta o edulcorant si és zero, per tant, se'n va al costat dels refrescs, o bé és ensucrada, que s'aniria cap al final. Després està el tema del vi. El tema del vi, què passa? Que la gent, d'acord, hi ha el que es pren la botella de vi entre dues persones, que aquí estàs passat, d'acord, i va després de la cervesa, o el que fa la copa. Qui fa la copa de vi, que realment són aquests dos dits, d'acord? Sí que és veritat que es pot posar al mateix nivell que el zurito. Ens anem ubicant. I després d'aquí ja passaríem a la fiesta total, que és el destilat, o sigui, a l'alcohol pur. És a dir, fer aquests gin tònics o cubates després de dinar és una de les grans cagades, perquè entren volums molt forts de calories buides, molt difícils de gestionar. Però, escolta, i el gin tònic com a digestiu... penso que no estic dient cap mentida ara. Què hi dius? Pues igual que el sorbet de llimona per a bajar. És a dir, el digestiu m'agradaria saber, no, en quin sentit. És a dir, que a tu et vingui de gust i que et senti bé és una cosa. Però realment, metabolitzar l'alcohol i metabolitzar la mescla a la que tu li poses és complicat pel teu cos, vulguis o no. Però escolta, home, no ho sé, jo ara et posaré l'exemple personal, m'utilitzo a mi com a conillet d'Índies, però després d'una fartània d'aquelles grosses, un gin tònic,
Què? Per què rius? Calma, rebaixa aquestes pressions que hi ha aquí dintre. Bueno, calmar-te sí que et calma, o depèn de com t'engega en una festa brutal. Sí, no, saps què passa? Que s'ha convertit en una tradició i es fa una sobretaula i tu ja estàs més tranquil i estàs en un moment en el que també coincideix, escolta'm bé, tu quan comences a fer la digestió, la tensió arterial baixa. Aleshores, com que estàs més aplatanat. I aleshores què passa? Pues que vas prenent una copa i l'efecte de l'alcohol també, que depèn de com et pot calmar una miqueta, pues per algunes persones és agradable. Ara, internament, metabòlicament, pel teu cos, és un error. És un error greu. A més, si vols perdre greix, buf, és una pífia total. Total. I escolta, per exemple, substàncies com, no sé, ara penso, aquestes sals que podem barrejar amb aigua, que ens poden ajudar a fer la digestió, quin paper juga? No? Exactament què fan? No sé, ens serveix el mateix l'aigua de Vichy, que, per exemple, deies que el que fa també és obrir l'estómac i que... Sí. Si la consumim mentre mengem, omplir-se més? Sí, hi ha moltes vegades que s'utilitzen aquestes sals, no?, per tractar d'alguna manera, com que són àcides, el que pot fer és que facilitin una miqueta la digestió, d'acord? Però sí que és veritat que tampoc és com allò, l'efecte d'un medicament, és a dir, és algo que hi ha moltes persones que sí que els hi va bé. Ara, en persones amb reflux els hi va fatal, d'acord? Perquè aquestes sals, o per exemple el Vichy, relaxen l'esfínter que tenim entre l'esòfag i l'estómac, i al relaxar-se això pot pujar al menjar i provocar pirosi, que és aquesta sensació de cremor, refluxa. Sí, sí. La magnèsia, jo recordo quan era petit, un got d'aigua i magnèsia allí veies com bullia. Escolta, això pel que fa al beure, postres, ens has dit que tenies també una escala de postres. És molt interessant, per cert, tot el que ens estàs dibuixant en moda de piràmide. Bueno, al final acaben sent coses útils, no? Perquè la gent es troba en que, ostres, jo vull sortir fora a gaudir, clar que sí, s'ha de gaudir. Amb els postres, hosti, m'agafen uns cabrejos, t'ho prometo. Si jo no puc, o sigui, no puc pagar 6,50 € per menjar-me un tros de pinya, què vols que et digui? No sé, em fa una ràbia, compro una pinya sencera i alguna més. Aleshores, aquí, doncs, realment, amb el tema postres, sí que prioritzo el consum de fruita, però sempre intento que la gent comparteixi. D'acord? És a dir, els postres s'han de compartir. Per què? Perquè si no són càrregues de sucre molt potents. Pastissos, flams, panacotes, cremes catalanes... No? I a mi, jo soc molt dolç, és a dir, m'agrada, no? M'agrada tot. La xocolata, bueno, tampoc la gaudeixo massa, no? Però el colant m'encanta, si és així, en plan guarrete. Què és el que passa? Que si tu prens un postre d'aquest, fàcilment el teu cos estan entrant entre 3-4 cullerades soperes de sucre. Això pel tema del sucre. Després hi ha un greix també que és difícil de digerir. En canvi, si, per exemple, una taula de 5, ostres, una taula de 5, heu menjat bé, i demanes, doncs, 4 postres, 3 postres, i de cada postre fas una cullerada, doncs allò, el proves, ja està, fantàstic, has provat de tot, t'has fet el mono, i no t'has menjat tu sencer aquell tros de pastís. Perquè al final, moltes vegades, aquí, i sobretot recomano a la gent que pensi en com s'està sentint en aquell moment de sacietat, si tu estàs donant el postre, i realment lo estàs gozando, però allò que dius, oh, mare meva, ok, acaba tal. Però si tu te l'estàs prenent per no deixar-lo al plat, això és un error. Enxufa-li a una altra persona. O bé que se l'emportin, és igual. És que al final dius, la comida no se tira. No, no se tira, però és que estàs utilitzant el teu cos de brossa, perquè el teu cos t'està dient, para. No menjar postres és l'altra solució. Jo, desgraciadament, moltes vegades no demano postre. Tot i que hi ha establiments on no pot ser, per exemple, el canvi de les postres pel cafè. D'altres pagues les postres i no les consumit. Però vaja, això ja depèn de cada bar o restaurant on anem a dinar. Escolta una cosa, i el cafè? No n'has parlat del cafè? Molt bé. El cafè m'encanta, sí, soc un gran consumidor de cafè, d'acord? Així, recomanacions generals, podríem dir que sobretot la gent no sobrepassi de, si parlem de cafès sols, per favor, no sobrepassin de 5 cafès, no? Però hi ha molts matisos en aquesta recomanació, molts. Aleshores, el cafè dins dels àpats
s'associa amb diferents beneficis per la salut, no? Amb potencials beneficis. Un és la tensió arterial, és a dir, el cafè, no? Que molta gent diu, no, jo no lo tomo perquè tinc la tensió alta. Calma, el cafè puja una miqueta la tensió a l'inici, però ràpidament torna a baixar. És a dir, inclús en pacients que tenen hipertensió, el cafè pot estar inclòs a la seva dieta. Però parlem millor del cafè, no? Que es pren després de dinar o de sopar. Penseu una cosa. Si just després de dinar o sopar preneu un cafè, els tanins del cafè, una substància que conté, el que farà és arrastrar alguns nutrients cap a la tassa del vàter. Per tant, el que jo recomano és que dineu, sopeu i feu una miqueta de sobretaula i el cafè el preneu 20 minutets després. O, per exemple, quan tornes a la feina, et prens el cafè quan ja estàs allí, si pot ser sol o americano, o tacat amb una miqueta de llet, però amb el mínim sucre possible, si pot ser sense. Estèvia. Jo gasto l'estèvia. Tinc un pot d'estèvia aquí a la ràdio i quan faig el cafè m'hi fico una càpsula d'estèvia. Vale. L'únic que heu de vigilar amb l'estèvia és que moltes vegades tenim estèvies que són realment zero calories i altres que són directament iguals que el sucre, perquè porten polialcohols d'estèvia, d'acord? Es diuen d'estèviol. Per tant, això es pot mirar a l'etiqueta. Si tu a l'etiqueta veus que surt tot 0,000,000, ok. Però, en canvi, si veus 0,00 hidratos de carbono de cada 190, és a dir, no totes les estèvies, no tots els edulcorants funcionen. Per tant, Edu, toca revisar una etiqueta. No, doncs revisaré l'etiqueta. Escolta, ja t'ho explicaré d'aquí a 15 dies quan tornem a parlar. Jo hauria dit que l'estèvia al final ens portava cap al bon camí, no? Després d'haver fet tanta pedagogia entorn del que ingerim quan consumim el cafè amb sucre o ho fem amb d'altres edulcorants com pot ser la sacarina. És una opció, és una opció. El que és important és educar el paladar a que no s'acostumi sempre al dolç. D'acord? Que tu tinguis el poder, que tinguis el domini. Un munt de consells, Guille, que ens has donat avui. Esperem que la gent vagi pel bon camí. Per cert, abans he dit que jo no menjo mai postres, a no ser que hi hagi postres de músic, que aleshores sí, unes avellanetes, unes ametlles, unes panses... No l'he comentat i aquest postre és un dels que més m'agrada. És supernatural, és molt tradicional. Heu de pensar que és calòric, d'acord? Però la quantitat de fruits secs que posen és molt petita. Per tant, és un dels postres que junt amb la fruita m'agrada més. D'alcohol. Podrem... Ah! Jo anava a dir, podrem compartir un postre de músic. Però vaja, tu l'agafaries sense el trompetista, no? El porronet aquell que posa el moscatell. Guille, gràcies un cop més per compartir amb nosaltres tan bones estones i a la vegada tants consells i bones pràctiques per gaudir d'una bona salut. Un plaer com sempre. Família, una abraçada superforta. Cuideu-vos molt. Petonàs.